El que jo vull en una relació, cosa que podria explicar perquè estic soltera ara, jaja, és una mica complicat. És quan estàs amb una persona i l'estimes i ho sap. I aquella persona t'estima a tu i tu ho saps i esteu en una festa i esteu parlant amb altres persones i rieu i brilleu i tu passes la mirada per la sala i us trobeu. Però vull dir, no perquè siguis una persona possessiva, perquè sigui una cosa sexual, sinó perquè ell és per tu. I és... No com una mitja taronja. No, és que és la teva persona. Vull dir que tu podries viure sense ell, però ja que et mola i li moles, doncs decideixes estar al seu costat. I és divertit, i és bonic, i és trist a la vegada pel fet de que, de que la vida s'acaba. I és com que existeix aquest món secret entre vosaltres dos i ningú més se n'adona. És com allò que diuen que existeixen les altres dimensions entre nosaltres però que no... Vull dir que no tenim la capacitat de percebre-les. Això és el que jo vull en una relació. Vaig fumada. O sigui, no vaig fumada. És... gràcies pel sopar. Sí. O sigui, creus que jo no et deixaria arribar als teus objectius? És això? I no ens veuríem. No? I si ens poguéssim veure em tractaries com una merda. Perquè jo no tinc les coses clares i tu en canvi tens un objectiu i vols ser el millor i a mi en canvi m'oblidaran. No? Llavors no em podràs dedicar ni un minut perquè tindràs coses més importants a fer. Sí, és exactament això. Què collons et passa? Tens raó. Crec que és millor que ho deixem. No sé, és una cosa que volia. M'agrada moltíssim el nom. Quin nom? El nom del restaurant. Collons. No ho saps. No sé el què. El nom. Clar que sé el nom. No. Però si me'l vas dir tu. Mira, em jugo 1.000.000 de paus que no el saps. Que em vas dir tu el nom? No li vam dir a ningú. Et juro per la meva vida que des de primer de primària em sé el nom. Vale, digue-m'ho. Pazos. No saps el nom? Doncs perquè parla de tu. Me'n recordo de tu.